Bé, aquesta exposició que tenim aquí parla de les germanes Suriz. Les germanes Suriz són dos persones molt importants a l'àmbit de la renovació pedagògica i a l'àmbit del sindicalisme. Són dos persones que haurien d'estar conegudes des de l'àmbit de l'ensenyament, claríssimament, però també han sigut dos persones desconegudes. Desconegudes pues, perquè després de la guerra van haver de marxar a l'exili i se'ls va voler oblidar. Aquesta exposició el que fa és recuperar-les. Eren navarreses, van fer magisteri a Madrid, però després, com a professores de magisteri, van pujar a Catalunya, van estar a Girona i després van estar a Lleida. A Lleida van fer un treball importantíssim en tot el que és avançaments pedagògics. Eren feministes, estaven en la Unió Democràtica de Dones, eren persones compromeses políticament també, perquè l'ensenyament s'ha d'estar compromès, d'alguna manera, però s'ha d'estar compromès, i aquestes persones, aquestes dones, ho eren. Les dues persones són també fonamentals en la creació de la FETE. Penseu, per exemple, que la Josefa Uriz és la primera secretària general que té la FETE a les Terres de Lleida i que quan se crea a Catalunya la Federació Catalana de Treballadors de l'Ensenyament, la Pepita Uriz serà la secretària general i després la presidenta. De la mateixa manera que l'altra germana, la Elisa Uriz, va ser, durant el temps de la guerra, la secretària d'administració de la UGT. De fet, ella estava casada amb el secretari general de la UGT de Catalunya, Antonio Cessé, que va morir durant la guerra en un atemptat aquí, a la plaça Sant Jaume. Per tant, àmbit pedagògic importantíssim, àmbit sindical importantíssim, i això també ens ha d'explicar que la renovació pedagògica i el sindicalisme han d'estar íntimament lligats. Van estar lligats en el seu inici. La gent que muntava, que feia la FETE, eren renovadors pedagògics. Van estar molt units durant tot el temps del franquisme, i quan arriba el 75, amb l'inici de la democràcia, tornem a trobar gent de la renovació pedagògica en l'àmbit del sindicalisme. Sempre ha estat unit sindicalisme moltes vegades FETE amb renovació pedagògica, i això és algo que ho hem de tenir molt en compte. Però la renovació pedagògica és tenir sempre molt clar que l'objectiu no és només ensenyar a llegir, a contar, que també és important, sinó és crear persones crítiques, persones que sàpiguen en un moment que tenen un problema saber-les resoldre d'una manera justa, i que a més crear persones que siguin cultes. Cultes en el sentit de que sàpiguen on buscar el coneixement que en tot moment necessiten.